Benvinguts al primer vermut jove virtual que fem des d'Òmnium Maresme, que avui el fem amb la Júlia Serrasolses, que la tenim... Jo la veig a sota, no sé si ho veieu igual o va canviant segons el mòbil. I bé, la Júlia és educadora infantil i també és músic i segurament la majoria la coneixerem per ser una dels components de Ginestar. Però bé, anirem parlant una mica d'això. No m'allargo, però abans de començar, deixeu-me que us expliqui una mica d'on ve tot això dels vermuts. Deixeu-me també que posi l'ordinador en silenci. Crec que aquesta és la tercera edició que fem dels vermuts joves. És una mica diferent. Normalment això, doncs avui fa bon dia, segurament hauríem estat al pati que tenim a la seu d'Òmnium Maresme allà a Mataró, però segur que ha estat molt bé aquest format i qui sap, potser a partir d'ara podem anar, quan les coses tenen una mica de normalitat, podem fer els dos formats. Un format físic per veure'ns i estar a prop, però també fer-ho a nivell de streaming perquè arribi a tota la gent que no es pugui desplaçar o tingui més complicat. Els vermuts neixen impulsats pels voluntaris més joves d'Òmnium Maresme, una mica amb les ganes de tenir un espai propi, no? Un punt de trobada entre nosaltres, però també amb aquelles persones joves que estan fent coses interessants i que creiem que poden ser un referent o poden tenir coses interessants a explicar. Com deia, fins ara ho fèiem a la seu d'Òmnium Maresme, aquí ens canvia ja d'alguna manera el mitjà, que no estem tots junts, però volem que es mantingui al màxim de similar possible. Els vermuts sempre havien estat una conversa entre tots, més que no entre dues persones. Per això avui us animem durant tota l'estona a preguntes que tingueu, temes que vulgueu comentar, coses que creieu que poden aportar a la conversa, ho dieu pels comentaris, mirarem de veure-ho i si no també els altres companys d'Òmnium m'ho envieu per WhatsApp o per on sigui i així anem mirant de fer-ho arribar. I jo deia que volia fer-ho el més similar possible i ja comencem malament, entre cometes, perquè segurament ara tindríem taules per aquí al mig, amb el vermut, amb 4 patates, però aquí sí que dependrà de vosaltres. Aprofiteu mentre comenceu, aneu a la nevera, serviu-vos el que tingueu i mentrestant nosaltres anem fent. I ho aniré dient, soc molt pesada, però no us talleu, feu preguntes, digueu coses i comencem. Júlia, com estàs? Molt bé. Amb un got d'aigua, ojalà tenir vermut o una birra. Jo també, és que a més m'he dormit i no he anat ni al súper avui, vull dir, malament, però bé. Ho hem dit al principi, segurament la majoria la coneixerem per Ginestar, però Júlia, tu tens altres projectes, com per exemple no, Aquelarre, has fet altres coses. Una mica com arribes a la música, perquè tu de formació ets educadora infantil. Sí, bueno, des de petita a les 3 ens van apuntar a música. Llavors vam començar a anar a la coral, ja estàvem en contacte, a casa s'escoltava música i com al principi, com als inicis d'això de tenir un grup va ser amb Aquelarre, que teníem com moltes inquietuds sobre el tema del feminisme i vam tenir una profe que va ser molt referent, que es deia Bea, que ens va ensenyar 2 grups, un es deia La Otra i l'altre el grup de Las Espaldas del Patriarcado. Llavors, amb la meva germana vam començar a tocar la guitarra i vam començar a fer cançons i a partir d'aquí doncs, el grup va tirar endavant, no hi havia cap grup semblant a Catalunya que fes unes cançons feministes, una mica punkis amb rotllo cantautora, llavors va anar guai. I un dia havíem d'anar a tocar a Vic amb Aquelarre i la meva germana va dir que no podia, llavors li vaig dir al Pau que m'acompanyés. I vam estar assajant durant uns dies a casa, vam veure que ens molava molt, que estava molt a gust. El Pau va començar a composar i a partir d'aquí va néixer La Púrria, que era el Ginestar antic més punky, perquè nosaltres també estàvem en un altre punt. Érem estudiants, estàvem militant a saco i llavors després La Púrria va passar a ser Ginestar amb un format de banda diferent i fins ara. Molt bé. Deies que això, de petita ja vas estar fent música. No sé quin paper ha tingut la música en la teva vida durant el confinament. Jo, per exemple, a nivell personal he tornat a tocar el piano i he descobert que això s'oblida bastant, però també hi ha hagut coses maques a través de la música, com per exemple jo a l'edifici que visc, l'illa de veïns, tot el carrer no és una illa gran. I als vespres, després dels aplaudiments, no sé com va començar, però un dels veïns va començar a posar música
I la gent del blog anava demanant, i el tio tenia un micro, no, allò, quina cançó voleu? I a més es feia una barreja molt guai dels gustos de tothom, i crec que la cultura i la música no, ha generat moltes històries aquests dies. No sé tu com ho has viscut. A Sant Andreu també hi havia un tio amb un bafle. Els primers dies sí que estava tothom més a tope, sortia al balcó, després ja no tant, o potser nosaltres no estàvem tan a tope. I la música jo crec que ha estat tota l'estona. Durant el confinament sempre hi ha música a casa, però abans també, no? Vull dir que ens agrada molt. Hem descobert grups nous també, i els primers dies sí que fèiem alguns covers, com estàvem més creatius, després ja es van apagant. També crec que el fet de no tenir estímuls externs fa que tinguis una mica de crisi. Bueno, jo no soc compositora, però com que és el que he vist una mica en general. Quins grups has descobert ara aquí com a xafarderia? Però així en prenem nota també. Doncs mira, per exemple, de Sousa, l'he descobert durant el confinament, que és un grup mallorquins, no? Mallorquins. I és molt guai, fan un rotllo indie pop, molt guai. Ja ens ho escoltarem, doncs, també. El que dèiem del confinament no ha estat un cop dur per tothom, evidentment, però el sector cultural s'ha vist especialment afectat. S'han cancel·lat molts concerts, però també de cara al futur no tenim clar com es podran obrir teatres, no tenim clar com es podran fer concerts. Com ho veus tu una mica? Com ho vius tot plegat? Doncs una mica de tristor i de preocupació, perquè estàvem engegant com la gira del segon disc de Ginestar, i ens estaven sortint molts concerts i molts concerts guais, molt xulos, com el de Vilanova, el Tinglado i altres. I llavors, clar, doncs, vas veient que el calendari es va posar en vermell, que es van aplaçant tots i és molt trist. Però bueno, jo crec que ho salvarem, que ho aplaçarem, que potser serà en un altre format, però que la música no pot deixar d'existir, la gent la necessita, llavors ens adaptarem. Avui estem fent aquest directe, però vosaltres ja n'heu fet algun. Crec que avui estàs tu, però em sembla que ho heu fet com a grup amb Ginestar. Com està l'experiència d'aquests directes? Jo m'imagino que res a veure, però potser també surten coses xules. No, està bé, experimentes amb el rotllo aquest de parlar des de la distància amb una pantalla, que també té la seva gràcia, no? La gent potser està més suelta a l'hora de preguntar coses que no si t'ho diguessin a la cara. Però bueno, també trobem molt a faltar el cantar per la gent i cantar cara a cara, el feedback, les mirades, no sé, el focus. Sí, no, a més, jo ara només puc mirar-me a mi, que em poso nerviosa, o mirar-te tu, que evidentment és el que estic fent. Parlem una mica ara de Ginestar, a més veig en Pau que ens posa uns cors per aquí. Sí. Molts mitjans, no, que hem vist també mentre preparàvem l'entrevista d'avui una mica, el que destacaven era l'equilibri entre lletres reivindicatives i melodies més suaus o més pop. És buscat això? És una mica com us surt? Com va? És el vostre estil, simplement? El lletrista és el Pau, llavors jo crec que ell escriu sempre des de l'experiència personal i sí, des de petits i petites hem estat bastant en contacte amb els moviments socials. Llavors, entre que hem estat en contacte amb els moviments socials, que els hem viscut des de prop, i també doncs, aquesta part de tendresa que també ens surt, jo crec que és perquè som una mica així, no sé. Que no fem lletres pamfleteres per anar a buscar l'aplaudiment fàcil, ni deixem de fer lletres reivindicatives per si la gent s'espanta. Vull dir que tot el que fem és perquè ho pensem i no ens amaguem. Deies que la música no l'has viscut des de petita, des de casa. Tu ets educadora infantil. Això d'alguna manera també creus que es manifesta la teva manera d'entendre la música? Hi ha relació entre els dos mons? Home, jo crec que... O sigui, no tinc un grup d'animació infantil, que ja estaria molt bé, Però jo crec... Bueno, potser el que he notat des que vaig fer educació infantil és que potser la interpretació és diferent, no? Com que busqui que la gent ho entengui més, o... Abans potser cantava més així, ara... No sé. No sé si tinc molta relació amb això. Bueno, si mai fas un grup d'animació infantil ens avises també, d'acord? I repetim aquesta pregunta a veure... Però hi ha molta competència, Tindries referents? Quins serien els referents per un grup d'animació infantil?
Amb Aurea, de fet, el bateria de Ginestar, el Sesto, que em Bauca. És un grup molt guai. Tenen Mira, lletres que toquen tots els temes super necessaris, amb un llenguatge molt accessible. És molt xulo. ho notarem també. Avui anem agafant referents i per tots els públics, a més a més. Sí, sí, sí. Parlàvem abans que una mica la Covid, el confinament, us havia frenat concerts que teníeu i de fet vosaltres no veníeu una mica amb una inèrcia de popularitat creixent, per dir-ho així. Nominacions als Premis Enderrock, vau guanyar el de millor cançó d'autor, crec, si no me'n recordo. Millor disc d'autor. Millor disc. Vale, perdó, és que m'he fet el resum tan resumit que m'he menjat algunes coses. Com aquest creixement, aquest reconeixement, com l'heu viscut? Entenc que d'una manera és un impuls, no? Sents que a la gent li agrada el que fas, però no sé si també pot ser una pressió. Clar, l'impuls va ser molt fort, no? Perquè a més vull dir, va ser el millor disc de cançó d'autor i per votació popular, que estàvem nominats amb grups que tenen molts seguidors, que porten molts anys dins de la indústria musical, no? Cultural. Llavors, clar, no ens ho esperàvem. Ens esperàvem, jo m'esperava, a veure, si guanyem alguna cosa serà el de millor cançó d'autor, jo què sé, Saps estimar-te com la terra és guai. Però, clar, quan vam veure que guanyava aquest premi un altre de músic, vam dir, ja està, ja ens oblidem. I de cop va ser com una sorpresa. El dia següent, una ressaca emocional molt grossa, tampoc ens ho creiem gaire, no? I ens esperàvem això, doncs, tenir moltes entrevistes, una mica de visibilització als mitjans, que estaven parlades, no? Però amb això del Covid doncs, hem anul·lat moltes coses i potser aquesta empenta que esperàvem tenir doncs, no l'hem tingut tant. Però bueno, a veure si es pot recuperar. Segur que la recupereu. Júlia, em comenten que se't sent una mica fluix. No sé si pots acostar-te una mica al micro. Vale, i així provem. Mira, aprofito aquesta pausa. Recordeu que si teniu preguntes o comentaris ho podeu anar comentant per aquí, als comentaris. Crec que no me n'he saltat cap, però si no ja ho repetiu o el que sigui. Júlia, ho has dit una mica abans, no? Comences amb la Púrria, després passeu a Ginestar. Tot plegat han estat molts canvis. Mira, espera, a veure què diuen. Mira, pregunten si tindreu l'oportunitat de... Espera, a veure, tots de cop no, amics. Pregunten, clar, per ara potser és complicat, però no sé si teníeu previst algun concert al Maresme o si hi ha alguna cosa que ja tingueu en agenda. No ho sé. Júlia, si no s'ha dit, tinc moltes ganes de fer-ho, així quedes bé. Tinc moltes ganes de fer-ho, no sé, porto un descontrol bastant gros, amb els concerts que tenia, amb els que no, els que... Bueno, em sento repetida, no sé. Jo et sento bé, però si no ja ens ho diran. A mi també em sento doble, però em diuen que se sent bé. Bé, esperem tenir-vos aviat per aquí al Maresme, però sobretot això, que aviat puguem tornar a estar gaudint de concerts. Mira, Laura ens pregunta també com és el procés creatiu. Deies que les feia més en Pau, per tant a tu potser t'afecta menys, però no sé... O sigui, el Pau fins ara ha fet totes les lletres. Jo ara m'he començat a animar. Hi ha 2 cançons que encara no han sortit, que sortiran, que jo he estat més present en el procés de fer lletres. Ahir, de fet, vam estar fent-la conjuntament amb en Pau i jo i és, bueno, no sé, és guai, una mica d'empoderament artístic. Mira, precisament ens preguntaven també això, si creus que el confinament i la crisi del coronavirus apareixerà d'alguna manera a les cançons o canviarà potser la manera de fer-les. No sé si ho puc dir. Bueno, hi ha una cançó que sortirà que té un toc així d'actualitat. Molt bé. No, tampoc voldrien que avancis res que no toqui. Torno enrere, que si no m'he perdut. Del primer disc al segon disc hi ha hagut molts canvis. A banda que creu crescut, que ens hi diguem, hi ha productora darrere, nova empresa de management... Com heu viscut aquest canvi també a nivell de grup? Us ha ajudat a créixer? Condiciona d'alguna manera el vostre estil? Creus que us pot obrir noves portes o maneres de fer? Jo crec que el fet de firmar un contracte és com un contracte de feina, no? Que t'obliga a estar present, a fer unes entregues també, no? Amb unes dates. Llavors fa que ens posem les piles. També va ser... Ai, és raro perquè m'escolto doble, llavors em distrec.
Va ser un canvi de, de la manera de veure la música i de com ens volíem professionalitzar. No vivim de la música, ho veig una mica lluny i ara encara més, però això. Llavors, m'has preguntat també No, això una com mica com... influïa amb la Sí, música, o sigui, amb el que fem. si us canvia també la manera de treballar o una mica com ha anat. Jo crec que també el fet de que el primer disc fos autoproduït i el segon fet amb gent que és productora, amb la gent de l'Atlàntida Studio, fa que també et puguis empapar de coses que tu mateixa no sabries fer, no? Llavors, hem fet... Ai, és que em sento doble, en plan, confiança total amb la gent que en sap. Molt bé. Ens Deies hem abans... una mica, però també mantenir l'essència de ginestar. Comentaves que no viviu de la música. T'agradaria que pugui anar cap allà o per tu la música és una cosa a més, com si diguem? A mi m'encantaria, sí. Clar, poder dedicar totes les hores, no haver de fer malabars per triar una data d'estudi o un videoclip. Hòstia, jo l'any passat correva els findes també, estudiava. Llavors, fer qualsevol cosa era com una odissea. I ara treballo menys hores també, perquè vaig decidir-ho per invertir-ne més en ginestar, però encara m'agradaria, només fer això. Com és el I potser tindria més compaginar-s'ho projectes, no sé. d'altres, no? Tens algun... Aquelarre com està? Seguiu en marxa? Sí, Mayo, la meva germana, està fent coses per la seva compte també. Fem bolos, el que passa és que el fet de que Mayo visqui a l'Empordà, Zoe a Vic, la Sara ara està a Menorca i jo a Barcelona, doncs és una mica difícil trobar Trobar el moment, no? Sí. Molt bé. Espera, que ara m'he perdut jo i no perquè em sentis doble. Parlaves abans que si tinguessis més temps potser podries tenir altres projectes. Tens al cap què et vindria de gust fer? O seria experimentar? Ja fa temps que se'm passa pel cap fer un grup en plan una mica punky de ties així com el que es porta ara, que és com una mica punky, garajero, però indie pop així, no sé, com les Lisa Simpson, les Ginebres, aquestes. Molt bé. Seria molt xulo. Veurem a veure cap on avancen les coses i si podem anar sentint també en aquests altres registres. Tornant també a la diferència del primer disc al segon una mica, no? Canvia també el so, potser passeu d'una cosa més acústica, aneu incorporant nous instruments, segur que també hi ha al darrere, no?, el fet de treballar amb productor. Cap on creus que et vindria de gust a tu seguir avançant a nivell de música? Ja no pot ser com a ginestar, però a nivell personal. O sigui, la línia que hem seguit, per la que hem tirat, m'agrada molt, em sento molt còmoda. Llavors, a mi m'agradaria tirar per aquí amb ginestar. Després jo, personalment, seguir amb Aquelarre, donar-li un toc una mica més punky, no sé. I a veure, si algun dia faig un grup a part, ja li donaria jo la meva essència, no? Però la gràcia de ginestar també és l'equilibri entre la meva i la del Pau, o Aquelarre, la meva, la de Mayo i la de les altres companyes. Deies que ara t'has començat a posar més amb el tema de lletres també. Creus que tens ganes de fer-ne més? O sigui, com ho estàs visquent una mica aquest procés més creatiu? Em costa una mica, necessito com l'impuls. O sigui, no soc compositora, llavors jo no sé fer això d'agafar una guitarra, treure uns acords i posar-me a fer una lletra. Llavors és com que necessito l'impuls de que hi hagi una base. O sigui, que el Pau em digui, Júlia, mira, hi ha això, llavors he fet aquesta part i a veure si t'animes a fer una altra. I jo llavors sí que m'animo, però si no encara em costa una mica. Ara ja potser preguntes més d'experiència o així, però com ha estat viure des de l'escenari els concerts que heu anat podent fer, la resposta de la gent? Entenc que cada cop més públic i tot plegat. Com ho vius tu? És molt emocionant. Me'n recordo el primer concert que vam fer de presentació del disc, va ser molt especial perquè més va ser Sant Andreu, que és casa nostra, i no ens esperàvem la resposta de la gent. O sigui, va ser pujar a l'escenari i veure la gent cantant, llavors, increïble. I el segon bolo que recordo així molt especial va ser el del Tradicionarius, que era molt diferent al de Sant Andreu, perquè Sant Andreu era format festa major, tothom de peu, hi havia més soroll,
I el del Tradicionarios era la gent asseguda, com superpendent. Tampoc els veia gaire, però com que era com una energia diferent. Perdó, és que ara veig en Pau que va fent comentaris. Diu una empanteta i s'hi posa, suposo que es referia al tema, De composició. al tema lletres, no? De Sí. composar i tal. Mira, en xiven per aquí preguntes. Aquests dies suposo que també estem tots avorrits i Twitter és més un olla a pressió. Anem vivint bastant el debat aquest en la música o en, és igual, o youtubers o el que sigui, el tema del català o altres idiomes, si s'ha de ser militant, si s'ha de ser més natural, com et surti. En tens opinió, tu, del tema? Com ho veus? Sí, jo crec que hi ha d'haver de tot. O sigui, jo crec que hi ha d'haver grups com nosaltres que decidim cantar en català i és una decisió política i estem a tope amb això, passem les lletres a una filòloga, però jo no puc demanar que tothom sigui militant. Jo crec que si hi ha una persona que vol fer música en castellà, doncs que la faci, no? Però que crec que també és molt important que hi hagi grups referents que sí que ho facin en català i això, doncs, amb convicció. Et deies això, que passeu les lletres a una filòloga. Sí, de fet a dues, tenim dues filòlogues. Explica una mica, o sigui, com va això? Us fan la correcció, entenc? Sí, ens fan correcció de coses d'ortografia, també de forma, de vocabulari, com... Vale, o sigui, també deixem algun castellanisme, perquè nosaltres al final és com parlem, però si podem cuidar-la una mica, doncs millor. Llavors, primer li vam passar a la Maria Barrull, que és una noia que estudia a Barna però és de Lleida, i després a la Roser, que ara la liaré, crec que és de Menorca, però si és de Mallorca em matarà. I de fet a la Roser li vaig fer una consulta ahir de si era correcte dir ones o havíem de dir onades per la cançó que estàvem fent. La Roser o no està connectada o ho has dit bé perquè per ara no t'està insultant ningú pels comentaris, o sigui que anem bé. I és fàcil o resulta complicat potser aquest trobar equilibri entre la correcció i l'expressió natural del que sigueu al final vosaltres? Jo crec que és fàcil perquè tampoc estem tan... Vull dir, tampoc fem tantes relliscades, llavors a canviar una paraula, llavors potser s'ha de canviar una rima, però no ens ha suposat una història xunga. Un tema que ha anat sortint sovint al debat és una mica el tema de gènere, de referents que tinguem. De fet, a nosaltres ens ha acabat sortint bastant de manera natural, perquè per fer els vermuts el que vam fer és ens vam ajuntar el grup que ho organitzàvem, vam fer una proposta i segurament el 80% de noms eren dones i només el 20% eren homes, i llavors encara no tenim tancat els que hi haurà, però és que segurament els 4 vermuts que fem seran tot dones, i potser aquí també es veu un canvi generacional. Com veus tu l'escena? Creus que anem creixent en referents femenins? Tu personalment n'has viscut en suficients? Trobes a faltar-ne més? Jo crec que sí que he viscut que he crescut amb referents de dones, però jo què sé, és molt fàcil veure dones cantants. És fàcil veure dones cantants coristes, és difícil veure dones que portin un grup, és més difícil encara veure dones a una bateria, a un baix, almenys jo crec que a l'escena catalana. Llavors crec que sí que falten més referents de dones músiques perquè les nenes que comencen a estudiar música diguin, hòstia, doncs potser sí que em tira tocar la bateria, no? I diguin, vale, perquè ho he vist, perquè si no és molt difícil. Sí, no, els referents són importants. Sobretot en el panorama del hip-hop veig que sí que hi ha moltes més ties que estan pujant als escenaris i ho estan patant. Júlia, em deies que la Púrria potser tocava no temes més punks, una mica més radical, també entenc a nivell de temàtica. I les vostres lletres al final també tenen un component reivindicatiu, o jo les veig també al final molt quotidianes d'explicar el dia a dia, perquè és que molts temes ja no és reivindicar-ho, no, és que és la realitat que tenim o que tenen molts joves i que segurament aquests dies, doncs, al final les condicions de treball o la situació de molts s'ha accentuat encara més. A nivell personal, a tu quins temes et preocupen més? O sigui, és el que dius, que les lletres de Ginestar són bastant costumbristes, no? És un tema amb el que em sento molt còmoda,
però si em preocupa algú fort és el tema de la precarització juvenil o la precarització també de les joves que intentem fer música. Com que al final estem pillant el doble, no? També, perquè no només correm amb això, sinó que també tenim les nostres feines, que normalment si les vols compaginar amb la música doncs no et donen prou pasta per viure dignament o poder estalviar... Bueno, el Pau potser sí, perquè ell és treballador social, jo encara no estic treballant de lo meu i llavors estic una mica putejada. Llavors això em preocupa bastant i després, òbviament, el tema de gènere, els feminicidis, tot això doncs, és que em posa la vida gallina a tothom, jo crec. Sí, no, estic d'acord amb el que deies de les cançons, perquè al final jo me les escolto i també és el que deies abans, que no les trobo un pamflet ni res, sinó que són potser les converses que tinc al dia amb els meus amics, amb no, hòstia, no sabem quan fer plans perquè és que acabem casa curro casa, que vaig veure un dia en el metro pintant, no? És una mica això, i potser sí que hi ha per algunes generacions que vist de més lluny els hi sembla que sigui una reivindicació i fins i tot amb la gent menys mobilitzada és una mica les seves converses del dia a dia i amb el que es troben. Et llegeixo una pregunta tal qual perquè jo no sé de què va. Em diuen, ja que són de Sant Andreu, coneix el projecte Artista o Musa de Nou Barris? A veure, jo la segueixo a l'Instagram o estem així una mica en contacte, però no sé del tot de què va. Qui ho ha escrit, si vol explicar-nos-ho als comentaris, aquí ho tenim. Perquè jo t'ho llegeixo així perquè no sé de què va. Jo ho investigaré també, juntament amb els grups. Pel que veig és l'organització d'esdeveniments d'artistes, dones o identitats no normatives. Per tant, sembla bastant interessant, però ja ho investigarem tot plegat. Aprofitem, no sé si algú més que estigui per aquí connectat té alguna pregunta que vulgui fer. Estic aprofitant per repassar si ens hem passat qualsevol cosa. Això crec que ja ho hem dit. I ara jo ja l'estic liant. Un segon, és que ara... Tranqui. Tinc tots els comentaris tapant-me. A veure... Doncs tiro jo amb un últim tema mentrestant a veure si ens arriba alguna pregunta més. I si no, al final vosaltres a les xarxes esteu bastant actius, vull dir que segur que si a algú se li queda alguna cosa a dins. A les xarxes i a Twitter també. I a Twitter. De fet, jo volia anar cap aquí una mica com... No sé si us haurà anat passant, perquè tampoc m'he anat a mirar les respostes o així, no? Però ens trobem molt que, especialment les dones, però al final tothom, quan tens visibilització pública, això sembla que dona peu a la gent per opinar de la teva vida o dir-te coses que segurament si no se't conegués no ho seria ningú. Com ho vius, el tema aquest de xarxes? T'ha passat? No, o sigui, soc una persona bastant de consens, no em fico en molts líos, vull dir, tinc la meva opinió, però sempre intento comunicar-la sense faltar. I llavors, no sé, no he estat al punt de mirar mai per algun tema així. I em fa una mica de por, vull dir que igual algun dia em passa, però veig que la gent va molt a cuchillo i no mola. O sigui, jo que sé que al final també som músics, però també som persones i tenim el nostre cor, saps? I sentiments, i plorem i no sé, vull dir que no m'agrada la gent que va tan a pinxo. Sí, és que ara sembla que oblidem, no? Que darrere de la pantalla hi ha una persona. Júlia, pregunten si et veurem a OT després de la Samantha. Què va? No sé si t'hi veuries, tu, allà. A OT jo no. Què va. No, qui ho diu ja riu, o sigui que suposo que tampoc no t'hi veia. Doncs bé, si no hi ha res més, si us sembla us deixem aquí. Júlia, no sé si hi ha alguna cosa que tu t'hagis quedat amb ganes de dir o que tinguis ganes de compartir. No, m'he quedat una mica inquieta amb això d'artista o musa, perquè ara ho buscarem, ara quan... Sí, vull dir que guai que surtin iniciatives i que ojalà conèixer-les totes. Ara quan desconnectem tots mirem els grups que has dit i mirem també la iniciativa aquesta, d'acord? Doncs res, Júlia, moltes gràcies. A la resta que ens heu anat seguint, si us voleu seguir a Instagram també anirem anunciant els propers vermuts que farem i si voleu proposar persones o temes, doncs també ens envieu un missatge o el que sigui, d'acord? Gràcies a tots.